Vaig néixer aquí a Girona, el novembre de l'any 1930, o sigui, ja fa una colla d'anys. I aleshores el meu pare era metge, pediatre, d'aquí de Girona, Pompeu Pascual Carbó. La meva mare era xilena, en realitat, de naixement de Xile, i es havia casat, havia anat a viure a Barcelona, i va conèixer el meu pare i es van casar. Van residir a Girona, el meu pare es va instal·lar aquí a Girona, i aquí va ser on va néixer la meva germana i jo també. Vaig anar al Col·legi Verd quan era ben petit, després aquí en el grup aquest d'aquí de la Gran Via, el grup escolar de la Gran Via, a continuació. Bueno, el Col·legi Verd era, allò era quasi bé el que en diu una guarderia, un kindergarten, quasi bé més aviat, no? Hi havia la senyora Canós, penso que es deia, una senyora tota cridanera, més aviat i de més, i no tinc cap record especial. Aquell col·legi de la cantonada, cada dia anar... Jo vivia a la plaça del Gra, anar cada dia fins allà i tornar cap a casa, pràcticament és tot el que fèiem. I després vaig anar aquí en el grup escolar d'aquí de la Gran Via. En aquell temps no hi havia pràcticament immigració, o sigui, eren ben bé els que, la gent que trobaves pel carrer, coneguts, veïns, els que formaven part de l'alumnat d'allà. Bueno, recordo que anàvem els diumenges, algun diumenge anàvem a veure el futbol en el camp de Vista Alegre, que a més que el meu pare era del grup excursionista del GEC, va ser el president de la part de la secció, diguem, d'atletisme, i jo alguna vegada feia acompanyar-lo i anàvem a marcar inclús pistes perquè feien petites campionats o d'això a pobles de la província de Girona. Recordo que les Pedreres, a Sanitat, allà on tants anys, i encara de moment encara hi és, Sanitat, doncs allà hi havia una pista del grup excursionista d'atletisme que entrenaven allà atletes. Són idees així una mica... recordo el carrer del Carme, perquè és allà on anàvem a passeig, o bé també recordo la via del tren de Sant Feliu, que allà també, o bé amb el meu avi, que li agradava molt caminar, o bé amb els meus pares el diumenge, i allà doncs, es transformava en un passeig que hi havia molta gent i sempre s'aturaven, i llavors els nanos ens avorríem quan els pares s'aturaven per xerrar. Va esclatar la revolució, jo en aquell temps em vaig posar malalt, no sé si per sort o no, una malaltia molt freqüent en aquella època, i vàrem anar, per recuperar-me, vàrem anar a Maçanet de Cabrenys. I vam estar uns mesos a Maçanet de Cabrenys. Maçanet de Cabrenys, molta tranquil·litat, d'allà només veiem a vegades els focus dels reflectors que buscaven avions a la nit que estaven a Roses, protegint Roses, o bé alguna bomba que queia sobre Roses i feia explosió allà. A l'entrada del carrer del Carme hi havia una casa que hi havia una metralladora, una antiaèria posada en el terrat. És una casa que encara existeix, allà al començament del carrer del Carme, a la dreta. I després també uns blindats que semblaven de cartró, que van instal·lar per no sé quins fets, quins moments hi va haver, potser segurament el moment aquell dels enrenous que hi va haver amb els sindicats i tot plegat. No sé ben bé quin moment va ser, però va ser més o menys per allà. Allò, i recordo també les sirenes d'alarma dels bombardejos. Quan sonava la sirena tothom quedava una mica esgarrifat i la gent anava a refugis, hi havia gent que s'havia fet com una trinxera a casa seva en el jardí per allà posar-se quan sonava l'alarma, i la ràdio que en aquell moment deia gironins, hi ha perill de bombardeig, aneu als vostres refugis però no perdeu la serenitat, una cosa així es deia, no? I després quan sonava l'alarma ja tornava a sonar les sirenes ja per anunciar que s'havia acabat l'alarma. Quan hi havia una alarma de bombardeig, a vegades baixàvem a sota la planta baixa, que hi havia una fonda, i la gent, sí, però no hi havia allò, molta sensació de por o d'alarma. En aquella època tampoc hi va haver bombardejos reals.
Va ser al final de la guerra, quan vàrem bombardejar Carrer del Carme, després aquí la Grover, o bé baixàvem a baix, o bé el meu pare el que feia era posar matalassos a les parets i ens quedàvem a casa mateix, protegits pels matalassos. Això sí, tots els vidres estaven allà amb la cinta aquella adhesiva per evitar que explotessin i sortissin disparats en cas de caure una bomba. Ell va viure perquè era director de l'Hospital de Girona i aleshores una cosa que va exigir és que li posessin guàrdies de sal per protegir l'entrada de l'hospital i que no li anessin els comitès a buscar gent, cosa que podia haver passat molt fàcilment. I va tenir amagada gent allà, va tenir amagada gent que després van fugir cap a França. El meu tio, que no havia fet res, metge de Llagostera, quasi se la carrega, doncs el meu pare, que havia sigut regidor Ajuntament de Girona, que havia sigut també doncs, director de l'hospital, en una època en què es va introduir també l'avortament legal, no? com és ara, i coses d'aquestes, doncs se l'hagués carregat segur. I després, al final ja de la Guerra Civil, del gran bombardeig, del gran enrenou, quan les forces franquistes estaven ja a la zona de Lleida, del nord de Lleida, i allà se sentia un retrunyir de bombes constantment tot el dia. La nit paraven, però durant el dia no paraven. I aleshores d'allà, quan va al final de la guerra, la meva mare, la meva germana i jo teníem passaport xilè i vàrem travessar la frontera per la Jonquera. Estava així, estava planíssim de gent que fugien d'aquí del país i vàrem anar a l'Evolú on el meu pare tenia un cosí. El meu pare el que va fer va ser una colla d'amics, vàrem travessar la frontera a peu per allà a la zona de les Salines, sobre Maçanet de Cabrenys, i es va reunir amb nosaltres. Vam estar, em sembla que van ser 4 mesos, a l'Evolú, i allà amagats dels gendarmes, fins que al final va aconseguir papers, llavors es va sortir a que el veiessin, ningú li va demanar papers. Veu que anava tan segur de si mateix que ningú li va demanar. Horrorós va ser passar per la frontera, que estava planíssima de gent refugiada que fugia d'aquí del país, i allò va ser horrorós, allò. I del metge de la Jonquera, que era amic del meu pare i que ens va passar, com qui diu, la frontera, com que coneixien la policia d'allà i tot plegat, ens va passar de la part d'aquí a la part francesa. Es veia venir la guerra ja mundial, Hitler ja feia de les seves, i aleshores van decidir anar a Xile, on la meva mare tenia família. I vàrem anar a Xile, vam agafar el barco a Marsella, fins a Buenos Aires, i d'allà a Santiago de Xile, i a Xile hi vam viure 9 anys, vam estar. Vam sortir amb les mans de la butxaca. Només portàvem 2 maletes i prou, no portàvem res més. I el meu pare, per pagar el viatge a barco, la meva mare es va vendre les joies. I aleshores anàvem de tercera, esclar, no teníem més diners i anàvem de tercera. I recordo que vam anar a l'empresa de barcos, i hi havia un senyor allà molt hotel, molt amable, que ens va d'això, i el pare li va dir, miri, dius, que m'han sobrat uns francs. Diu, si poguéssim, per una petita diferència, passada de tercera a segona, per anar més còmodos, i diu, sí, diu, miri, diu, vagi allà. I van allà i li ensenyen un paper i li ensenyen una diferència de preu que no ho podia pagar. Diu, escolti, jo no puc pas pagar això. Diu, escolti, estic molt content de que un republicà espanyol vagi de segona en el nostre vaixell. O sigui, el va canviar d'això sense pagar cap suplement. Hi havia exiliats una mica tot arreu. Me'n recordo que hi havia uns jueus i hongaresos, i una mica de tot arreu, que fugien ja de lo que es veien venir d'Europa, de Hitler. No? Xile és molt bonic, és un país, a més, molt acollidor, molt, la gent, no com aquí, tan exagerats i contra aquest o contra l'altre, sinó que allà la cosa de religió o del partit polític tenia molt poca importància. No? La gent no s'enfadava per aquestes coses, tenien un caràcter molt, molt acollidor.
vaig estar en un col·legi francès, jo a Xile vaig ser feliç. Un sistema més d'ensenyament molt... Era mixte, un col·legi mixte, nois i noies, a diferència d'aquí, que anaven, estaven rotundament separats, i a més molt tolerants. Teníem potser francès, més francès de l'ocorrent, teníem que fer cada setmana, teníem que aprendre una poesia, cada setmana fer una redacció, parlàvem els primers anys tot en francès. Vam estar 9 anys allà i va arribar un moment que, esclar, jo tenia que començar a la universitat si volia estudiar medicina, i aleshores va ser quan el meu pare va decidir. El meu pare allà se trobava a faltar molt, Girona, Cassà de la Selva, la Selva, la zona d'aquí. Ell deia que tornar a Catalunya li era igual, però que el que volia era tornar a la seva selva i Girona, que sempre li havia agradat molt. I al final vam tornar i vam venir-se a instal·lar a Girona, i aleshores el meu pare va fer de pediatre i jo vaig anar cap a Barcelona a estudiar, anar a la Facultat de Medicina. I vam tornar pel Pacífic. Per quan es anava per Buenos Aires, vam tornar al Pacífic, també molt agradable, un viatge molt agradable en barco, fins a travessar el canal de Panamà i arribant a Barcelona al final. Vam arribar a Barcelona, més a Barcelona, ens esperava la família, el meu tio, metge de Llagostera, germà del meu pare, la meva germana, que havia vingut un any abans, també ens esperava, i ens esperava, a més, era en aquell temps era coronel Bergareche, que era el que portava tota la... Era molt amic del meu pare, era d'origen basc, i... home, era franquista, però eren molt amics, discutien molt amigablement, i era el que portava tota la part de la motorització, diguem, de l'exèrcit a Catalunya. Va ser molt trist. O sigui, quan arribaves a Barcelona en aquella època, Barcelona era una ciutat grisa, molt poca circulació, era l'estiu, els taxis anaven en gasogen encara, ja saps el que era, no, el gasogen. Després, algun aigua, de tant en tant hi havia algun d'aquells cotxes ja de potentats, no? De traficants. I la gent anava tota amb relladillo, els homes tots vestits exactament igual. Així com a la Xina anaven tots vestits de blau, amb aquell mono blau o no sé com, aquí anaven tots de relladillo, tots exactament igual. I hi havia una, no sé, una calma, una tristesa. Tant els militars com l'església i la falange tenien, feien el que volien. Bueno, jo era una ciutat petiteta, de 25.000 habitants, i tota la vida dels joves era al voltant de la Rambla. Anar a passejar a la Rambla al migdia, anar a passejar a la Rambla al vespre abans d'anar a sopar, i tot era això, pràcticament. No hi havia gaire cosa més. A més, jo venia molt poc a Girona, perquè en aquell temps les comunicacions eren pèssimes. O sigui, venir de Barcelona a Girona, si anaves amb un express eren 2 hores i mitja. Si anaves amb el correu eren 4 hores. Ja m'agradava a mi agafar el correu al vespre perquè me comprava un llibre d'en Simenon, d'en Magret, i tenia temps de llegir-me tot el llibre. Quan arribaves cap a Girona, que feia aquell soroll, que deien que eren les aigües subterrànies, que d'això, i el tren feia un soroll especial, sempre estava l'últim capítol. I tenia d'anar de pressa per acabar el llibre. Home, aquell temps era dur, No, no, la repressió es notava. Segons el que feies, ara havies d'anar amb cuidado amb el que parlaves. Per parlar de política i parlar així una mica, francament, tenia que ser una persona molt coneguda i de molta confiança, perquè si no, te la podies carregar, segons amb qui. Havien passat moltes... Jo quan vaig arribar ja no era tan terrible, potser, però abans allò del perro català i totes aquelles coses era una cosa corrent, crec, en el començament del franquisme aquí a Catalunya. Les conversacions eren molt limitades, eren coses de cada dia, o bé parlar de noies, o bé parlar de futbol, també, fer les quinieles, era una cosa molt, ja dic, molt senzilla. No teníem diners, els estudiants anaven molt escurats, ens posàvem una gabardina de color blanquinós al començament de la tardor i ens la traiem a la
primavera de color ja grisós. Jo m'agradava més medicina interna, perquè era més àmplia, era realment... La medicina, el maco, és fer un bon diagnòstic. Després del tractament, ja una vegada saps el diagnòstic, i ja el tractament és una cosa que va per si sola, no? I consultant qualsevol llibre, doncs ja t'ho diu. Però el maco és fer el diagnòstic. I aleshores, la medicina interna, hi ha molta més varietat que no pas en pediatria. La pediatria és molt més limitadeta. La gent diu... Diu, sí, fer de pediatre és com fer de veterinari, perquè els nens no saben explicar-te. Però no, però hi ha els trucos per saber què li passa a una criatura. I ja dic, i la varietat de patologies, o sigui, de malalties, mai és tan gran com pot ser en un adult. I m'agradava més medicina interna, però al final vaig pensar, escolta, el teu pare ja té una clientela formada a Girona, anem per el més pràctic. I per això vaig fer també pediatria i vaig venir a Girona. Ben bé 2 anys vaig estar a Barcelona, a l'Hospital Clínic, en el servei de pediatria, ja fent pràctiques. Vaig fer oposicions a puericultor de l'Estat, que eren importants perquè donaven molta puntuació, i per si volies anar un altre dia a càtedra o volies tenir un lloc important a l'administració, que sigui sanitària, doncs era molt important. Vaig anar a Madrid a fer l'oposició, vaig ser el puericultor de l'Estat més jove d'Espanya durant un temps, i per això també vaig tenir la plaça de pediatre d'allà a les Pedreres, o sigui, de sanitat. Potser hi havia gent que em mirava malament, perquè aquell temps a Girona encara hi havia la cosa aquella de ciutat petita, i aquelles de dretes, aquelles d'esquerres, aquelles d'això, i aquestes coses, aquell va a missa, aquell no hi va, tots aquests romansos. És a dir, al començament, jo el que feia més aviat era ajudar-lo a fer la visita domiciliària, que en aquell temps hi havia molta. Igual tenia que fer un dia 10 o 12 visites, i no tenia cotxe jo, i tant tenia que anar a vegades al final del carrer de la Rutlla com tenia que anar aquí al barri xino de Girona. O sigui, voltava tota la ciutat amunt i avall, a peu, caminant i anar fent visites. I el meu pare vivia en el carrer de les Hortes, i allà era un pis bastant gran, i allà mateix doncs, jo em vaig quedar al menjador, vam eliminar el menjador i allà hi vaig posar el meu despatx. I durant un temps ell visitava en el seu i jo en el menjador, fins que després vàrem venir ja aquí, a la Cambra de Comerç. El meu pare va viure molt espantat durant un temps. Després, o sigui, no gosava fer gaire res. Feia res perquè tenia por que li pogués passar alguna cosa. Estava desgraciat espantat. El que passa és que ell es va formar, no va figurar en res de tipus oficial, i el que es va formar va ser tot un conjunt de gent, un grup de gent, que es dedicaven a anar a Sant Miquel, a caminar, allà parlaven una mica de tot, no forçosament de política, de religió, d'avanços científics, una mica de tot. Hi havia un canal d'ells, perquè t'orientis, no?, del tipus de gent. I llavors vam voler fer un moviment, com qui diu, de formació de la gent a Cassà de la Selva, i fèiem conferències a Cassà de la Selva. No sé si coneixes també en Joaquim Jubert, el metge. Sí. Doncs en Quim Jubert també hi participava. I ja t'imagines una mica l'ambient, no? Va ser secretari del Col·legi de Metges, secretari del Casino de Girona, havia sigut president del grup excursionista, havia editat una revista, Víctors, que en van sortir 4 números només, quan tenia que sortir el 5è, va ser el 18 de juliol, de l'any 36 ja no va sortir, per tant. I havia fet moltes coses. Va ser, no sé què, del Centre Republicà, també va ser president. I va ser un actiu, la societat civil, que en diuen, no? Molt activa. El meu pare sempre havia sigut una persona molt oberta, molt enraonadora. Quan arribava a un lloc i no coneixia ningú, al cap d'una estona ja era el centre de la reunió, no? Amb els metges xilens s'ho passava estupendament bé, els pediatres, perquè ja tots els li deixo els donen així, viva Franco, i no sé què.
en broma, sí, sí. A mi va passar una cosa, i és que el meu pare era una persona que tenia molt sentit, diguem, social, tenia una gran simpatia per les classes, diguem, necessitades. Quan va haver-hi tota la immigració procedent d'Andalusia i Extremadura, en aquella època s'hi va volcar bastant, intentar ajudar-los. De manera que també, quan vaig arribar a Sanitat, doncs vaig intentar fer una obra social a través del que jo podia fer, no? I sobretot procurar fer una cosa una mica generalitzada. De manera que no tenia només un consultori on passava amb visit i prou, sinó que jo arribava a atendre, bueno, jo sol no, una sisena part de la població de naixements de la província de Girona passaven pels nostres dispensaris. Mira, jo més que de germà en Sàbat, perquè el germà en Sàbat era el meu pare i mama, però jo també, el mateix tipus de gent, els que estaven a Torre d'Alfonso XII, a la d'això, a Vila Roja, tots aquests, inclús de Sant Feliu de Guíxols, de Bescanó, allà, venien a Sanitat, els pedreres venien. I recordo quan el començament d'arribar, era una gent que venia en unes condicions molt dolentes, tant econòmiques com des del punt de vista d'educació. Portaven els nanos allà embolicats, bruts, feien una pudor espantosa. Quan estaves visitant, te saltava una puça a sobre, se posaven el cap en el cabell i després buscar-la. I ja dic, era a vegades era repugnant, inclús quasi bé visitar. I això, mica a mica, et venien amb una castanya aquí, enganxada amb un cordill, al voltant del coll, això per el mal d'ojo. Feien les medicacions de la seva manera, cada dia, cada setmana, prenien un sobre de sucre de sàcia de marquès pels cucs. Portaven aquí, a vegades, un fil, aquí fent una rodona aquí en el front, per a l'hipo. Tot el que vulguis, hi havia una ignorància total. I aleshores els nanos també moltes vegades estaven mal alimentats. Mal alimentats sobretot per desorientació, perquè no sabien, no tenien prou educació sanitària com per alimentar-se correctament. No els vacunaven, sinó, i tot això és el que fèiem en aquests consultoris. Els orientàvem l'alimentació com la tenien que fer. Els ajudàvem amb aliments, els donàvem vitamines, en aquella època hi havia molts raquitismes i coses d'aquestes que ara no n'hi ha. Després els vacunàvem, o sigui, tots els nanos que passàvem allà, tots estaven correctament vacunats. També a vegades els visitàvem, també si venien constipats o el que sigui. I això donàvem hora, cada mes, els primers mesos, quan naixien, doncs venien i cada mes que vinguessin, i a mesura que es feien més grans ja espaiàvem més les visites. Això jo és el que feia aquí a les Pedreres. Ja dic, teníem una clientela bàrbara, venien de tot arreu, de Banyoles, de tots cantons. Era un grup social tan diferent, de nivell cultural, de tot, que hi havia una separació, més que reticència, una separació. Ara hi ha que veure com va anar canviant la cosa. I ara, últimament, quan en el consultori d'aquí de les Pedreres, la gent que venia, els fills d'aquells que havien vingut en tan males condicions, ja no tenien cap diferència amb els d'aquí. Ben arreglats, nets, polits, ja no era allò que a vegades també eren mal educats de la manera de tractar-te, tractaven... Jo havia tingut, a més, també seguro, que en diuen, no?, la Seguretat Social, i la vaig deixar, al cap de 2 anys o així la vaig deixar perquè estava ben tip. Tip perquè la gent en la Seguretat Social, el client, diguem, era molt mal educat. I vostè, ¿por qué no le receta esa? I te deien el mateix que els havia recetat. Vostè sabe que és más buena. I, no sé, una desconfiança sempre, brutal, entre el metge i el malalt, no? I era molt desagradable. I ho vaig deixar córrer. Vam trobar una sanitat que no hi havia res. És que no es feia res. No hi havia campanyes de vacunacions, no sabies ni les malalties que hi havia cada any, no hi havia estadístiques, res, un desastre. Les urgències, a mitjanit, la gent no sabia on anar abans,
anaven a veure el seu metge i potser el metge els engegava a dida, no? Perquè seria mandra d'aixecar-se. Ara se'n van al servei d'urgències, allà els hi poden fer una radiografia si convé, un anàlisi si convé, o si orienten ja les coses. Si sobrepassa les possibilitats d'aquell hospital, l'envien a un de superior, aquí a Girona, al Trueta, o inclús a Barcelona, si fa falta. I aleshores tot això, muntar tot això en poc temps, va ser una cosa quasi miraculosa. Teníem tanta feina, fer tantes coses noves, programes nous, i vam tenir un bon director general de Salut Pública, que es deia Lluís Selleres, a Barcelona, que va ser molt bon, i vam entendre molt bé amb ell. Vam tenir un conseller que va ser sensacional, que va ser en Laporta, en Josep Laporta, que era un home, a més, que deixava treballar. En Laporta va ser el gran creador de la sanitat catalana actual. Va tenir, no va fer ell tot, va tenir uns col·laboradors molt bons, especialment un que es diu Lluís Boigues, que va ser una mica el cervell de tota la transformació, tant de l'atenció primària com dels hospitals, del sistema hospitalari. Jo vaig ser el que vaig canviar el nom de l'hospital, del Trueta, abans deia Álvarez de Castro, i em vaig empenyar i ho vaig aconseguir, canviar-li el nom per Hospital Trueta, i que a Barcelona els feia massa gràcia, deien, es fotràs amb un embolic, i deia, no passarà res, i no va passar res, al contrari, la gent està molt satisfeta ara. Per això va ser que, diguem, que vaig entrar en política d'una manera quasi bé sense voler. Home, perquè era molt conegut. Molt conegut, i en aquell temps no hi havia polítics encara, diguem, professionals. N'hi havia algun que sí, hi havia el Guti que havia estat a la presó, hi havia en Jordi Pujol que l'havien apallissat, i n'hi havia quatre, diguem, que feia política allò seriosament i començaven a ser coneguts, però els altres no n'hi havia ningú. De manera que els partits polítics, quan van tenir que anar a les eleccions, van buscar gent que tingués un nom. I per això em van venir a buscar. No perquè fos jo un polític, perquè no. Ja una vegada en Jordi Pujol va dir, diu, ja sé que no tens ambició personal, que tens aquest defecte. Perquè jo visitava els fills d'en Vidal Gaiolà i parlàvem a vegades de política quan veníem els fills. I un dia que va venir, un dia em telefona quan va ser ell ja conseller de Governació, i em telefona i diu, Peyu, escolta, i voldria parlar amb tu. I vaig anar-lo a veure aquí a Governació, que allà on tens ara també Governació, encara no. I diu, a veure, diu, és que tu ets demòcrata? Dic, home, sí. I creus en el sistema democràtic? Dic, sí. Dic, i en què es basa el sistema democràtic? Dic, en els partits polítics. Diu, doncs t'has de fer d'un partit polític. I així em vaig fer d'un partit polític, perquè jo era molt independent, en realitat, de caràcter, sempre havia sigut molt independent. I sempre també en el partit polític he tingut la fama de ser un home no de partit, o sigui, molt independent dintre del partit. I d'aquell temps érem molt aficionats, la major part, no? Home, hi havia gent que ho feia molt bé. Ens quedàvem medalits quan parlava Miquel Roca, per exemple. Miquel Roca era un gran orador, ho feia estupendament bé. En Pujol, en canvi, al començament no era bon orador, era pesadet, més aviat. Em va anar aprenent molt amb el temps. Recordo que quan encara en època d'en Franco hi va haver una... es va voler fer una reunió política de... em sembla que encara vivia en Franco, quasi bé segur que sí, aquí en el Ultònia. I a últim moment ho van prohibir. I aleshores ens vam anar a sopar i a fer la reunió a Canet d'Adri, a la sala de Canet d'Adri. I allà van parlar tres persones. Una no recordo com se deia, però els altres dos eren en Pujol i en Miquel Roca. Per exemple, el primer que vaig fer va ser anar a l'Ajuntament de Girona, de regidor a l'Ajuntament de Girona, perquè em van forçar molt a anar. Però no, jo en aquella època visitava com un boig, tenia molta feina. Tenia dos nanos que estaven estudiant, o sigui, no estava de romanços anar a l'Ajuntament. A més, tenia sanitat, tenia aquestes coses. I anar a l'Ajuntament de Girona exigeix molt de temps.
I en aquell moment, això és una cosa que entre nosaltres jo crec que hagués guanyat les eleccions, perquè jo era 100 vegades més conegut que en Quim Nadal. Després ja no, eh? En Quim Nadal, el primer govern que va fer de Girona ciutat va ser socialistes i comunistes, i PSUC. 2 anys i mig perquè no vaig aguantar els 4 anys. vaig plegar. Estava en una situació molt incòmoda. Jo era delegat de sanitat al mateix temps, i com a delegat de sanitat tenia que tractar amb els alcaldes, que problemes d'aigua, problemes d'alimentació, problemes del que vulguis, de medi ambient, perquè en Quim Nadal té molt de geni, i si li portes la contrària o el critiques, s'enfada. I a mi m'interessava més estar en bona relació per poder estar d'acord en temes sanitaris que no pas allà anar-li a criticar que si un camp estava brut o que si un carrer estava mal. Vull dir, eren coses tan secundàries que no tenien massa importància. L'Ajuntament el que mana s'ho passa molt bé, però l'oposició és molt avorrida en un ajuntament. En Quim Nadal va fer una cosa molt bona a Girona, i és que al començament que es va preocupar molt de l'infraestructura de la ciutat. Estava les conduccions d'aigua, per exemple, perdien gairebé el 50% de poros que hi havia a les tuberies. Els desaigües també fets una porqueria. I es va preocupar molt de tota aquesta infraestructura, que són coses que la gent no veu i que en canvi són molt importants, no? Sí, i això va fer una tasca molt bona. És l'època que vaig disfrutar més en la meva vida. 4 anys al Parlament de Catalunya, em va agradar molt. El lloc majestuós, perfecte, l'experiència d'estar 4 anys al Parlament em va encantar. Érem 72 diputats de Convergència i Unió, per tant, tocava parlar una vegada cada 3 anys, i vaig defensar, juntament amb un altre metge, la llei de drogodependències. Va ser tota la feina, podríem dir, que vaig fer. Tenia, en aquell moment, tenia Parlament, regidor de l'Ajuntament de Girona, delegat de Sanitat, a més, la meva consulta particular com a pediatre i família. La pediatria de quan jo vaig venir a Girona amb la pediatria actual, no té res a veure. La mortalitat infantil ha baixat d'una forma brutal. És a dir, és que ara pràcticament és que no es moren criatures, poquíssimes, per accident, en tot cas, o per una malaltia d'aquestes, una sepsis d'aquestes meningocòstiques fulminants que no hi ha res a fer moltes vegades, no? Però és molt i molt raro. En l'època que jo vaig venir aquí, moltes criatures morien deshidratades per una diarrea, un vòmit, i a més que no hi havia ningú que fos capaç de punxar la vena de la criatura per rehidratar-la. Una cosa que avui dia no passa mai, a part que els sistemes de diagnòstic d'aquella època amb els d'ara, tant analítiques com de radiologia, són tan diferents, ara és relativament fàcil arribar a un diagnòstic. Pràcticament sempre arribes a un diagnòstic. En aquella època a vegades et quedaves i tenies que enviar a Barcelona a un hospital tipus Vall d'Hebron perquè t'ho resolguessin, perquè aquí no hi havia manera de resoldre-ho. Molt, molt ha canviat, eh? No, és que no té res a veure. De quan jo vaig acabar la carrera de Medicina, que la mortalitat infantil estava al voltant del 40, o sigui, per cada 1.000 criatures que naixien, hi havia unes 40 que morien. Ara estem a, no sé, a 3 o 4. Hi havia sarampió, quantitat de sarampió. Quan hi havia una epidèmia de sarampió, en veies, no sé, en un mes en veies 80, 100 sarampions, veies. Ara no en veus ni un, o pràcticament cap, raríssimament, perquè estan vacunats. El catarro, la tosferina, també n'hi havia moltíssima. Ara pràcticament no n'hi ha. Malalties d'aquestes corrents de la mainada, pràcticament han desaparegut. Tot allò que dèiem abans, el raquitisme, nanos aquells que tenien els ossos tous per falta de calç, per falta de vitamina D, i que això doncs provocava tota una sèrie de problemes, d'infeccions freqüents i tot això, doncs tot això actualment també ha desaparegut, és que no es veu. Abans el néixer moltes criatures, això que ara està de moda, torna a estar de moda, de dir que el parc natural, tenir la criatura a casa, que això és tan maco i tant d'això,
jo no hi estic d'acord en absolut, eh? He vist moltes criatures que han patit les conseqüències del part a domicili. És a dir, en una clínica o un hospital té l'avantatge que si hi ha un problema es pot intervenir ràpidament. En un domicili, abans no arribes a l'hospital o el que sigui, doncs pot haver-hi una asfíxia important de la criatura que deixi seqüeles ja per tota la vida. En aquella època, la que hi havia una febrada o el que sigui, doncs ja decidien, anaven espantats i corrents cap al metge, o a vegades anaven massa tard al metge i no tenia massa idea del per què de les coses, la febre. Quan tenia febre un nano, a vegades què feien? L'abrigaven, el tapaven més, i més abrigat doncs encara li pujava més la temperatura. O la idea aquella de que si tenien febre per culpa dels dents, si tenien diarrea per culpa de la bava que quedava tancada a dintre, i des d'aquestes n'hi havia moltes que avui dia encara hi ha qui ho conserva una mica, però no, la cosa ha canviat bastant. No són tècnics, els pares, però doncs són més serens i tenen més sentit comú. Això és una cosa que a mi m'ha preocupat molt sempre, i jo sempre he perdut molt de temps explicant a les mares i àvies, explicant-los el per què d'una malaltia. No té res a veure. La medicina que fa el meu fill amb la medicina que feia jo, o el meu pare, doncs no té res a veure. Per sort, eh?